el quart del Pilar, a punt per que el donin per bo. Sembla que el faran donar per bo la primera. Intent balitjar de Pilar Setafolra dels castellers de Vilafranca. Es col·locarà ràpidament al quint del Pilar. L'aixecadora i l'enxaneta ja estan sobre el folre, un folre no gaire gran. Comença a pujar l'aixecadora del Pilar, d'aquest Pilar de 7 dels castellers de Vilafranca. Intentaran descarregar el segon de la temporada. Atenció ja a l'entrada de l'aixecadora. L'aixecadora ja es col·loca, l'enxaneta que comença a remuntar el pis de quarts. Força silenci a la plaça Major de Vic. L'enxaneta ja és darrere l'espatlla del Quim. Es col·locarà ja sobre l'aixecador, farà ja els passos finals, rebent una mica el Pilar a la part de baix, col·loca els dos peus, al cap, Pilar Setafolra carregat, comença la baixada, aquest moment delicat que hi ha hagut a l'entrada de l'enxaneta. Sembla que no passarà per més perills que els que ja es preveien. L'enxaneta que tocarà ja a peu de folre, aquest folre que s'ha hagut d'esforçar al final per no deixar perdre el terç de la seva posició, i els castellers de Vilafranca que descarregaran el seu 5è Pilar Setafolra Vic, el segon d'aquesta temporada, i completarà una molt brillant actuació. La millor actuació de la temporada dels castellers de Vilafranca, gràcies a aquest Pilar de 7. Han repetit els 3 mateixos castells que ja tenia, 4 de 8 amb l'agulla, 3 de 9 amb folre i 4 de 9 amb folre fets a Badalona, però avui ho ha arrodonit amb aquest Pilar Setafolra. Per tant, enhorabona als castellers